Bueno, por fin. Estiu. Puc treure aquesta camisa? Claro que sí. Ah, a veure. Eric Rosique. Hola, Eric, què tal? Pues mira, estava just a punt de banyar-me, eh? En la playita, gaudint de les vacances ja. Ah, que no tinc vacances. ¿Cómo es esto? Ah, que golfes continua aquest estiu. Ah, i què farem? Vale, vale, pues ara vaig i m'expliques, vale, vale. I quan comença? Ah, dilluns 26 de juny ja. I com has dit, com has dit? Golfes Summer. Me mola, Golfes Summer. Vale, vale, bueno, pues ara vaig cap allí i m'expliques què fem. Vale, venga, adeu. Bueno, si és Summer, pues me quito la camisa. Igualmente, claro que sí.